Ja és prou mal que els pares tractin els infants corrents com si fossin crostes o bons. Però és força pitjor si l'infant en qüestió és extraordinari. Vull dir sensible i intel·ligent. Matilda era totes dues coses, però per damunt de tot era intel·ligent. Era tan llesta i aprenia tan de pressa que la seva habilitat hauria estat òbvia fins i tot per als més beneits dels pares. Però el senyor i la senyora Wormwood eren tan tenòquies i estaven tan embolicats a les seves miserables vides que no s'adonaven de res d'extraordinari a la seva filla. Per dir la veritat, si hagués estat el cas, dubto que s'haguessin fixat en la seva filla arrossegant-se fins a casa amb la cama trencada. El germà de Matilda, Michael, era un noi perfectament normal. Però la germana, tal com he dit, era per fer-te obrir uns ulls com unes taronges. A un any i mig d'edat parlava perfectament i sabia tantes paraules com la gran part de la gent gran. Els pares, en comptes de felicitar-la, li deien xerraire i li advertien sèquiament que les nenes s'han de veure, però no sentir. Als 3 anys, Matilda havia après de llegir tota sola mirant els diaris i les revistes escampats per la casa. Als 4, llegia seguit i bé. I, naturalment, va començar a delir-se pels llibres. L'únic llibre d'aquella il·lustrada llar era una cosa titulada Cuinar és fàcil i era de sa mare. Quan se'l va haver llegit de la primera a la darrera pàgina, havent-ne après de cop totes les receptes, va decidir que volia alguna cosa més interessant. Pare, va dir, que em podries comprar un llibre? Un llibre, va dir ell, i per què el vols un llibrot tu? Per llegir, pare. I què té de mal la televisió, valgui en Déu? Tenim una tele preciosa amb pantalla de 12 polzades i ara em vens amb això d'un llibre. T'estàs aviciant, filla meva. Gairebé cada dia a la tarda Matilda es quedava sola a casa. El seu germà, 5 anys més gran, se n'anava a col·legi. El seu pare a treballar i la seva mare a jugar al bingo en una ciutat 13 quilòmetres lluny. La senyora Wormwood estava enganxada al bingo i jugava 5 tardes a la setmana. La tarda del dia que el pare s'havia negat a comprar-li un llibre, Matilda se'n va anar tota sola a la biblioteca pública del poble. Quan hi va ser, es va presentar a la bibliotecària, la senyora Phelps. Li va preguntar si podia seure i llegir un llibre. La senyora Phelps, una mica descol·locada per l'arribada d'una nena tan petitona i sense que l'acompanyés ningú, li va dir, no gens menys, que era molt benvinguda. On són els llibres per a nens, per favor? Va preguntar Matilda. Són allà, en aquells prestatges de sota, va dir la senyora Phelps. Que m'ajudaries a trobar-te'n un amb molts dibuixos? No, gràcies, va dir Matilda, ja m'espavilaré. D'aleshores endavant, cada tarda, així que sa mare se n'anava al bingo, Matilda se n'anava tentinejant cap a la biblioteca. El camí eren només 10 minuts que li permetien 2 hores de glòria, asseguda i concentrada en un racó que l'entó devorant llibre rere llibre. Quan es va haver llegit tots i cadascun dels llibres per a nens que hi havia, va començar a rondar alguna altra cosa.